Aquí, cap aquí. Ai, però no tan lluny, no? Ya está, aquí. Aquí? Aquí me parece bien. Estimats veïns i veïnes y gente de fuera, porque mucha también, de Vilaseca, nos encontráis aquí ahora en este preciso momento. Benvinguts. Som els Ecopia i hem vingut per ajudar-vos. Ecoinfo, Vila Seca, amb una extensió de 21,74 kilómetros y 23.549 habitantes. Amb tots vostès, todos ustedes, hombre, nada, para presentar la increïble, la inigualable, la magnífica Reina Faru. Avui esteu de sort, estáis de suerte, venir a proposar progrés, feina per tots, un canvi de vida i que sortiu de l'engany. Ecopia! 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 Venim a proposar-vos que el centre de la vostra vida sigui de colors. Traduce. Que vuestra vida sea de colores. Molt bé. Que vuestra vida sea de Ecopia! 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 Masca, que pugueu crear muntanyes on vulgueu. Ponéis la montaña donde queráis, ¿vale? Fugint de la dictadura de la natura, que ha decidit que vosaltres no podeu crear els vostres propis paisatges. O que podáis hacer paisajes así a vuestro gusto. Que potser els vostres fills no es mereixen un espai ple de material diversos on poder jugar amb la seva imaginació. Claro, s'ho mereixen. Claro, para jugar con la imaginación. ¡Ecopia! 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 El que necessiteu és un abocador, un vertedero. Eso, necesitáis un vertedero. Ecoinfo, en una ciudad de 5.000 habitantes se generan una tonelada de basura, lo que equivale a 1 kilo de basura cada día. I encara en poden fer més. Si compreu un pot de vidre, si teniu plàstic, cartó, paper o lo que sea, llanceu-lo a l'abocador per fer-lo més gran. I tot el que tenéis en casa, al vertedero. Els abocadors són les reserves del petroli del futur. Només calen uns anys perquè la benzina vagi Ecoinfo, solo hace falta que pasen 10 millones de años para que baje la gasolina. Però no seria millor deixar d'utilitzar el petroli i començar a utilitzar energies renovables? No, energies renovables, energia renovable vol dir pedalar. Clar, a més, si deixem de fer servir els combustibles fòssils, se'ns podria refredar el planeta. Que no voleu anar a la platja a l'hivern? Sí, vaya en invierno! Hem de passar tot un tren perquè 4 vagin a esquiar. Claro. Ecoinfo, el planeta ya ha subido 2,4 grados en los últimos 5 años.
I encara pot pujar molt més. I tanto. Però tot això està afectant el cicle vital de les espècies. Els mars estan massa calents i els peixos es moren i això produeix desastres meteorològics. Desastres! No! Desastres no! No! Desastres no! Desastres no! No! Ai! Que de desastres sempre hi ha hagut. Clar, les espècies s'adaptaran o en sortiran de noves. ¿Verdad? Les espècies se adaptaran o saldran de nuevas. Els dinosaures no van desaparèixer. ¿Verdad que los dinosaurios desaparecieron? ¿Y qué es culpa nostra? Es culpa nuestra. Potser comença l'era de les raquetes, de les gavinotes, de gallines de 4 cuixes. De 4 què? De 4 muslos. O de peixos que surtin envasats amb el plàstic que llancem al mar. A mi me gustan más los polvos. Ecoinfo. De hecho, en el mar ya hay 5,4 toneladas de plástico. Es más, hay algunos peces que ya llevan plástico dentro. L'evolució farà la resta. És qüestió d'anys que en portin per fora. L'evolució harà el resto y es cuestión de años que lo lleven por fuera. Los pescaremos envasats al buit. Envasados al vacío. Mira, no bien, però una cosa. Tots aquests plàstics no ens els acabem menjant nosaltres? Aquest serà el següent pas. Adaptar-nos a menjar plàstic. Acabem amb la fam del món. Acabemos con el hambre del mundo. Fem abocadors que seran el rebost del futur. Claro, prou de verdures i animals que ens prenen l'aigua que necessitem per generar electricitat i vapor. Omplim les nostres piscines. Acabem amb la sequera. Acabemos con la sequía. Fem boscos de gespa artificial i arbres de cartó pedra. Materials moderns i líquids per evitar els incendis forestals. Ecoinfo. De hecho, en el último año hay 5.000 hectáreas menos de bosques y de selvas. Però qui ens netejarà l'aire si no hi ha arbres? Qui produirà oxigen? El necessitem per respirar? Podríem utilitzar heli? Aquí tots tindríem una veu espectacular i seria més divertit. Per què volem respirar aire si tenim fum? Feu fum per aquestes veïnes i veïns que ens han vingut a veure. Feu fum. Som-hi! Brossa preparada. Brossa preparada, us pregunten. Brossa preparada. Hey! Màquina a punt. Màquina a punt. Go! Hey! Doncs, fum. Ecovia! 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 Admireu. Oh, es que ya estamos en polución. És que nosaltres no hem de fer fum perquè el fum ja fan els cotxes, sí o no? Qui està aquí fumant també fa fum. Y algún casquete también ya, Escolta'm una cosa, volem veure més fumaració. Venga, ves fum. Oh, una cosa, ja no ens queda més brossa. I penso que hem d'anar, a veure si podem anar una mica més cap allà, a buscar per basura. Vale. Basura no hay humo. Ecoinfo. Detecto en 250 metros un lugar perfecto con basura. Uy, un momento, que siempre nos guía un poco con la ¿Yo? Sabeu si per allà, cap allà podem tirar? Hi ha alguna plaça? Sap algú? Sí.
¿Sí? Sí. Vale, ¿Habrá basura por allí? Aquí hay una Por platja. cualquier lado, ¿verdad? Vale, hem d'anar a buscar basura, escombraries perquè això funcioni. Moltes gràcies per escoltar-nos. Si ens voleu acompanyar en aquest viatge, nosaltres som... Ecoplia! Anem cap allà, molt bé. Anem cap allà, vinga, vamos tothom. I si algú vol fer alguna foto, pot també, eh? No, mira, una foto. Escolta'm, has anat a la platja tu avui? T'has banyado? Are you swimming? Yes. Vamos basura, dice. No voy a conseguir, claro. Vamos a buscar más basura. És la veu de la terra, la que ens crida a tots. Ens demana respecte, protegir el seu valor. Defensem el regal que hem rebut i cuidem-la tot junts. Sent la terra escolta la seva veu, ens cuidem junts, com el cor. Cada acció, cada pas, cada crit és sagrada. Som la solució, som junts de la mà. Obriment en sintonia, la nostra terra és viva. Un món ple d'harmonia, amb l'esperança i alegria. Cada objecte